El ple del proper dijous abordarà la difícil situació econòmica que viuen Prodis i Fupar. La sessió també abordarà la situació del vaixell d'ajuda humanitària Open Arms. Altres temes de debat seran l'inventari de camins públics com a patrimoni municipal, la regularització de diferents llocs de treball i les novetats en les bases per la 14a edició dels Premis Nous Professionals. Bona nit. Homenatge institucional aquest dilluns a l'atri de l'Ajuntament en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Encapçalats per l'alcalde i els portaveus dels grups municipals, nombroses persones han acompanyat la memòria dels que van morir durant el règim nazi a l'Alemanya de la primera meitat dels anys 40 del segle passat. El net de Félix Izquierdo, exiliat, deportat i assassinat al camp de concentració de Gusen, ha parlat en nom de les persones i entitats representades. La Casa de la Música de Terrassa vol arribar a més grups locals i per això ha millorat les instal·lacions de l'Espai de Creació Musical, que l'ofereix per assajos o per la preparació de concerts. També, properament, oferirà concerts de petit format. L'estrena serà l'actuació de Llibert Fortuny, el 16 de març. Representants de Prodis i també de Fupar participaran al ple municipal per denunciar la difícil situació econòmica que pateixen. La sessió de dijous també debatrà sobre el vaixell d'Open Arms, sobre l'inventari de camins públics i els premis als nous professionals. La Fundació Privada Terrassenca Prodis Capacitats, Prodis i la Fundació Amat Romenys Fupar intervendran en l'apartat de participació ciutadana del ple d'aquest dijous. Les dues entitats exposaran la difícil situació que arrosseguen des de fa ja una dècada arran de la crisi econòmica. El PSC, Terrassa en Comú, el PDeCAT, Ciutadans i la CUP recullen en una moció les seves demandes i vehicular així les seves millores i reivindicacions. Demanar a la Generalitat la recuperació dels increments de les tarifes o mòduls que s'haurien d'haver produït durant els 10 anys, portem 10 anys de retard i així, si heu assistit en algun acte d'aquestes institucions, doncs és una reclama que va sent habitual i el que es demana és posar al dia aquestes tarifes i mòduls de servei a les persones amb discapacitat intel·lectual. Posar en marxa aquest grup de treball de forma, diguem-ne, innovadora per intentar, i crec que ens en sortirem entre tots, aquest nou model d'atenció per a les persones amb discapacitat intel·lectual i que serveixi, com deia, també d'un nou model referenciable en la resta del país. D'altra banda, l'equip de govern ha puntualitzat per què no dona suport a una proposta de Terrassa en Comú sobre el vaixell d'ajuda humanitària Open Arms, bloquejat pel govern de l'Estat, al Port de Barcelona i del qual donarà explicacions en una pròxima comissió. La nostra orientació del vot en aquest respecte d'Open Arms, evidentment, tal com diu, i això és veritat, és negatiu. Però, esclar, s'informa a vegades de la utilització d'aquest vot de manera totalment sesgada, tendenciosa, i que pot confondre a la ciutadania. Posant-te al costat dels que sabem perfectament que a les esquerres no ens hi posem, simplement perquè hem manifestat l'orientació d'un vot a una junta de portaveus. El ple també aprovarà alguns dictàmens de tràmit, com ara l'inventari de camins públics com a patrimoni municipal, la regularització de diferents llocs de treball i les novetats en les bases per a la 14a edició dels Premis Nous Professionals 2019, que se celebra a finals de curs. El pla parcial sobre la Masia Gara no va passar el tràmit de la comissió i, per tant, ha quedat ajornat de l'ordre del dia. El ple corresponent al mes de gener té 25 punts, dels quals 12 són propostes de resolució. Els col·lectius feministes de Terrassa treballen aquests dies per decidir les accions que duran a terme amb motiu de la vaga del 8 de març. Aquest dilluns s'han trobat a l'Ateneu Candela per concretar els objectius. El Comitè de Vaga Feminista de Terrassa ha celebrat aquest dilluns la segona assemblea oberta a totes les dones de la ciutat per organitzar les mobilitzacions de cara al proper 8 de març. Serà la segona jornada de vaga consecutiva després de la gran repercussió que va tenir la del 2018. A la trobada, que s'ha fet a l'Ateneu Candela amb l'assistència d'una cinquantena de persones, s'ha treballat en petits grups per definir el tipus de vaga que es vol fer i amb quins objectius. També s'han buscat referents als tipus d'accions previstes tant per la jornada del 8 de març
març com per als dies previs. D'altra banda, les participants en l'assemblea han abordat aquest dilluns quin tipus de situacions es volen evitar des del comitè de vaga. S'ha posat èmfasi en l'organització d'una jornada reivindicativa i que faci visible la vulneració de drets bàsics que pateixen totes les dones. En la segona part de la reunió, les diferents comissions han exposat la feina que estan fent i s'ha fet una crida a sumar esforços. El Comitè de Vaga Feminista de Terrassa ja va decidir en una primera jornada de treball fa dues setmanes que vol que la reivindicació del 8M giri entorn a la feina que fan les dones en les tasques de cura i que tingui una especial incidència als sectors més feminitzats. El col·lectiu es tornarà a trobar el dilluns 11 de febrer a les 7 de la tarda al Casal Cívic de Canaurell. Ahir ens fèiem ressò de la sinistralitat viària i avui ens centrem en l'àmbit laboral, en concret en les dades que ha facilitat la UGT, que ha fet balanç de 2018. A nivell general, han augmentat els accidents, una tendència que el sindicat atribueix a la precarietat del mercat laboral. Entre gener i novembre de 2018, una persona va perdre la vida com a conseqüència de la seva activitat laboral al Vallès Occidental. El nombre total d'accidents a la nostra comarca va ser de gairebé 10.000, el 4,47% del total, 59 greus i 9.939 lleus. A tot Catalunya, 71 persones van morir, 50 d'elles al lloc de treball i 21 in itinere, en els desplaçaments d'anada o tornada a la feina. La xifra de morts representa un 0,51% més respecte al mateix període de l'any anterior. Per províncies, 46 accidents mortals es van produir a Barcelona, 11 a Girona, 7 a Tarragona i 7 més a Lleida. Són les darreres dades publicades per l'Observatori del Treball i Model Productiu de la Generalitat i facilitades per la UGT. El sindicat afirma que aquestes xifres no es poden acceptar i que evidencien el greu problema que hi ha a Catalunya envers la sinistralitat laboral. En total, es van produir durant aquest període més de 223.600 sinistres, el que suposa un augment de l'1,72% respecte als mateixos mesos de 2017. Per sectors, la construcció despunta en nombre d'accidents en baixa seguida de la indústria i els serveis. La tendència a l'alça de la sinistralitat laboral és conseqüència, diu el sindicat, de les condicions de treball, l'alta temporalitat, la manca de mesures preventives a les empreses i, en definitiva, de la precarietat que domina el mercat laboral català. La UGT exigeix, per corregir aquesta situació, la derogació de les reformes laborals, recuperar el pes de la negociació col·lectiva, un pla de xoc contra la sinistralitat laboral a través del diàleg social i la creació de jutjats especialitzats, entre altres coses. Terrassa va celebrar ahir un acte institucional de commemoració en memòria de les víctimes de l'Holocaust. La trobada va plegar representants d'entitats i familiars de persones represaliades que van encendre espelmes en el seu record. L'activitat va finalitzar amb l'actuació musical del quartet de clarinets del Conservatori de Terrassa. Recordar que mai més es pugui repetir un genocidi com l'Holocaust a l'Alemanya nazi de la Segona Guerra Mundial. Aquest és l'objectiu de l'homenatge institucional que aquest dilluns al vespre s'ha fet a l'atri de l'Ajuntament, en commemoració en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Encapçalats per l'alcalde i els representants dels grups municipals, nombroses persones han acompanyat la memòria per les víctimes que van morir durant el règim nazi a l'Alemanya de la primera meitat dels anys 40 del segle passat. El net de Félix Izquierdo, exiliat, deportat i assassinat al camp de concentració de Gusen, ha parlat en nom de les persones i entitats representades. Un cop recorregut el camp, arriba el moment que cap familiar de víctimes que allà van perdre la vida vol trobar-se. Entrar a la macabra Room of Names i llegir, en el meu cas, les següents paraules. Félix Izquierdo García, número de deportat 4903. Era la constatació de tota una tràgica aventura iniciada fa 79 anys per un jove soldat republicà que, fugint de l'amenaça franquista, emprengué el camí de la retirada. Avui, el Martí i l'Arnau, besnets del Fèlix, encendran l'espelma per recordar les víctimes d'un episodi infame de la nostra història contemporània. I ho fan perquè tenim l'obligació
tots plegats, de transmetre esperança als nostres joves que un succés com el genocidi nazi no s'ha de tornar a repetir mai més. Una Europa com va néixer després de la Segona Guerra Mundial, que aposta per la convivència, pel respecte i per la tolerància. I per això estem aquí també nosaltres, no? Per aquest compromís com a ciutat europea, per aquest compromís individual, per aquest compromís també col·lectiu, perquè aquests fets mai més tornin a passar. Representants de cada col·lectiu de víctimes de l'Holocaust han encès una espelma en homenatge a tots els assassinats. El poble jueu, polítics de diversa ideologia, el poble gitano, els malalts o discapacitats, els homosexuals o els testimonis de Jehovà, així com d'altres víctimes per raons religioses, han estat representats en cada una de les flames que els assistents han anat encenent. L'ONU va marcar el 27 de gener com el dia per commemorar totes aquestes víctimes i recordar que actituds discriminatòries cap a diversos col·lectius continuen existint. El quartet de clarinets del Conservatori han posat música a un sentit i emotiu homenatge. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. El Terrassa ha fitxat el migcampista Adri Díaz. La seva arribada podria cobrir la possible baixa de Jonathan Ferreira. El club no descarta fer oficial en breu alguna altra incorporació. Segon reforç del Terrassa al mercat d'hivern, el club agarenc ha fet oficial el fitxatge d'Adri Díaz, procedent de la Fundació Esportiva Grama, al qual va arribar aquesta temporada en qualitat de cedit pel Badalona. El migcampista terrassenc de 24 anys té experiència a la segona divisió B. A més del Badalona, ha jugat a les files del Sabadell. Amb anterioritat va defensar durant dues temporades la samarreta del Rubí. Adri Díaz es va formar a les categories formatives del Jàbac per passar després a l'Adam i al Sant Cristòbal. L'arribada del migcampista ve a cobrir la més que probable baixa de Jonathan Ferreira, que ha anat perdent protagonisme dins l'equip fins al punt de demanar voluntàriament la seva baixa. A falta de dos dies per tancar-se el mercat de fitxatges, s'espera que en les properes hores el Terrassa faci oficial alguna incorporació més. La que està més a prop és la del lateral esquerre Raül Fuster, que milita a les files de l'Ontinyent de la segona B. D'altra banda, els resultats de les proves mèdiques efectuades aquest dilluns a Carlos Guzmán descarten una greu lesió al genoll. El jugador es va haver de retirar a l'entrenament del passat dijous i ja no va entrar en la convocatòria contra el Vilafranca. També ja entrena amb el grup el defensa Guillem Savall. Això sí, pel proper partit contra el Cerdanyola a l'Olímpic, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Serra Mitja ni Nils Puigades, que hauran de complir un partit de sanció per acumulació de targetes. Quarts de finals complicats per als equips terrassencs a la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba. Polo i Complutense parteixen com a favorits i podria haver-hi final sense representació local. Aquest dimarts al migdia s'ha fet a Madrid el sorteig de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba, que organitza el Club de Campo del 22 al 24 de març. Els equips terrassencs no han tingut massa sort amb aparellaments complicats als quarts de final. En categoria masculina, el vigent campió, el Club Egara, es jugarà el passi a les semifinals davant els anfitrions, tal i com va succeir la temporada passada. Serà l'última eliminatòria, a les 5 de la tarda. En cas de victòria, els de Patricio Quinan es veurien les cares amb el guanyador del Terrassa Polo a les 3. Els de la Diagonal surten a priori com a favorits. Per altre cantó del quadre, el sorteig ha deparat un altre duel català entre Júnior i Atlètic a la 1 de la tarda i amb pronòstic incert, mentre que Jolaseta i Tenis obriran la competició a les 11 del matí. En categoria femenina només hi havia dos equips egarencs al bombo, Terrassa i Atlètic, que també tindran uns quarts de final força complicats. L'equip vermell, precisament, inaugurarà la Copa davant el Júnior. El vencedor s'enfrontarà a la Reial Societat o al Polo en semifinals. El Complutense es veurà les cares amb el Taburiente, mentre que tancarà l'eliminatòria de quarts el vigent campió Club de Campo contra l'Atlètic. El pavelló Nou Congost de Manresa va viure el passat cap de setmana l'espectacle de l'All-Star de Copa Catalunya. La competició femenina va ser diumenge i participava la pivot del Club Natació Terrassa, Carles Cuert, amb l'equip de la Conferència Nord. Cuert, que no va sortir en el cinquè titular, va jugar pràcticament 11 minuts. No va fer cap punt en els quatre llançaments que va intentar. Va capturar dos rebots, va col·locar un tap, va perdre una pilota i va cometre quatre faltes personals. Tot i la seva discreta actuació, el seu equip es va imposar a la Conferència Sud
per 58 a 56. L'MVP del partit va ser del conjunt perdedor, Roser Bàrbara Torrón, que va anotar 16 punts i va capturar 6 rebots per un 19 de valoració. La guanyadora del concurs de triples va ser Nairín de la Torre, del draft Gramenet. Soler, 2. Aprofitant la jornada de descans a la Lliga per la disputa de l'All-Star, l'equip masculí del Club Natació Terrassa va jugar diumenge al partit aplaçat de la desena jornada contra el Collblanc. El maig va acabar amb derrota, la setena de la temporada, per un ajustat 66 a 70. Un mal inici del conjunt de Vicente Gómez, que va encaixar un parcial de 10 a 21, va posar el partit molt coll amunt. Tot i així, els agarencs van anar retallant les distàncies fins a arribar a empatar a pocs minuts per al final. Però els de l'Hospitalet, a base de tirs lliures, van acabar enduent-se el triomf. El Club Natació Terrassa ocupa la setena posició al grup 2 de la Primera Catalana. Diumenge visitarà el Sant Quirze. La Casa de la Música de Terrassa fa 10 anys i ho celebra amb novetats a les instal·lacions i també a la programació per ampliar el seu radi d'acció. Incorpora concerts de petit format. L'estrena serà amb un concert de Llibert Fortuny. A la Casa de la Música va arribar el 2009 a Terrassa amb l'objectiu de formar, crear, exhibir i dinamitzar la música moderna a la ciutat. 10 anys després, els seus responsables han fet un repàs de quin estat es troba el projecte Terrassa amb el centre neuràlgic a l'espai de creació musical al vapor. En aquest temps ha teixit aliances amb sales com Factoria i la Nova Jascava i s'ha integrat en la programació de la temporada de música moderna i el Xics en Rol, una oferta per al públic familiar de recent estrena que ha tingut una molt bona rebuda de públic. La Casa de la Música vol arribar a més grups locals i per això ha millorat les instal·lacions de l'espai de creació musical que l'ofereix per assajos o preparació de concerts. També properament s'hi faran concerts de petit format. L'estrena serà l'actuació de Llibert Fortuny el 16 de març. Aquest any hem fet com una petita inversió amb el que seria equips de so que es faran i s'intentarà néixer, diguéssim, a fer petits concertets de petit format que es puguin fer aquí i que siguin, diguéssim, més directes, no? Més de tu a tu. La Casa de la Música és una col·laboració público-privada en la que hi participen la Generalitat i l'Ajuntament. Arribat a aquest punt i amb el que hem vist de la Casa de la Música i el que preveiem que passarà i amb el que està passant, la ciutat no podria prescindir de les Cases de la Música. Si les Cases de la Música no existeixin, les hauríem d'inventar. I en aquest sentit, el fet que treballeu en xarxa és molt important. Aquest pensar global per actuar local, que és la frase que es fa servir molt últimament, amb la música, i en aquest sentit la xarxa és el que té i hem d'agrair. També formen part de la xarxa de les Cases de la Música els altres centres, el Gironès, a Mataró, Manresa i l'Hospitalet. El Teatre Principal va acollir diumenge la Festa de la Jota Terrassa 2019, organitzada pel Centre Aragonès de Terrassa i per l'Esbart Agarenc del Social. El festival estava estructurat en dues parts. L'Esbart Agarenc va ser l'encarregat d'obrir el programa amb els temes A València de Festa i Gitanes de Rubí. Tot seguit, el Centre Aragonès de Terrassa va oferir una interpretació de jotes de diversos estils i cants de grup. Aquesta primera edició arrenca amb la voluntat de repetir-se cada any. I també diumenge, el Teatre de la Santa Creu va ser l'escenari de la representació de La Pau retorna a Atenes a càrrec del quadre escènic de la Santa Creu de Terrassa. L'obra és un treball de dramatúrgia sobre textos d'Aristòfan. Té lloc a la ciutat d'Atenes l'any 411 abans de Crist, durant la Guerra del Peloponès. Joan Cortina dirigeix el muntatge d'aquesta obra del dramaturg valencià Rodolf Cirera. L'autor pertany a la generació dels 70, un grup d'escriptors nascuts després de la Segona Guerra Mundial i que va donar una empenta molt important a la literatura catalana feta des del País Valencià. Quins protectors de la ciutat d'Atenes? Comença La Pau, obra d'un geni entre els genis.
I el Museu Tèxtil acull aquests dies l'exposició Fragment de cal·ligrafia d'una pomera de Rosa Rodríguez. La mostra presenta peces tèxtils que narren el recorregut temporal i experiencial que fa un teixit en ser col·locat en un entorn concret, en aquest cas un arbre. Les obres exposades pertanyen al període comprès entre el 2001 i el 2009. Els deixem amb les seves imatges. Bona nit.